Vam començar el dia 6 d'abril amb un sopar d'apertura del centenario, com diria aquell, i bé, hem fet de tot, hem fet escales a Nifi, hem fet una òpera rock que es deia el Jesucristo Superstar, una recepció al Saló de Cent de l'Ajuntament amb l'alcalde, diverses obres de teatre amb les quals han col·laborat altres entitats del barri, hem fet vetllades de sardanes al carrer, fires, ara també farem gegants, els correfocs, tot el típic que es pot fer potser dintre d'uns actes com serien de festa major. By myself, no one to walk with, I'm happy on the shelf, misbehaving, save my love, Aquest acte en concret va ser quan estàvem preparant tots els actes del centenari, parlant amb el regidor. A ell se li va ocórrer que ja que volíem fer una recepció a l'Ajuntament, doncs per què no fèiem una recepció realment a l'Ajuntament nostre, que és la seu del districte, on realment ens belluguem i tal. Ens va semblar molt bé, vam escollir el dia, un dia més proper realment a la celebració del centenari, i ho volem fer de manera diferent. O sigui, en lloc de fer un parlament, la senyora presidenta, com sempre, que això queda més aviat una mica soso, doncs hem volgut fer un muntatge a través del grup de teatre, passant per les diferents dècades d'aquests 100 anys, explicant una miqueta el que va ser, el que és i el que nosaltres volem que sigui la Formiga. No solament es tracta d'explicar la nostra història, sinó, a més, donar una mica de sentit en quin entorn es movia l'entitat en cada una de les èpoques que es vivien. L'Ajuntament hi haurà notícies paral·leles perquè la gent es situï què era el que estava passant a la Formiga en el mateix moment i què passava en el món, perquè així tothom quedi ben situat. Ja veieu, és un intent d'aproximar la realitat de la Formiga de 100 anys amb la realitat cultural i que tothom pugui tenir coneixement d'una forma més amena que no un únic discurs de què va passar, de com va anar, de quina és l'evolució d'una cooperativa que esperem realment que duri 100 anys més. Al conjunt de tota l'explicació aniran sortint diferents personatges per fases d'anys, des de vestides de cancan, època de viudetat, quan tota la postguerra, fins al futur que ve representat per un dels nens. La Formiga va començar, com dit abans, amb una colla d'amics que van fer una cooperativa, perquè, i això ho he dit moltes vegades, perquè realment és així, les cooperatives es formaven doncs perquè la gent es reunia i s'agrupava per poder estirar una miqueta els calarons per arribar a final de mes, I abans les cooperatives estaven molt en boga, era una cooperativa de consum que va arribar a tenir inclús una moneda pròpia, que era força important. Després, bé, quan va arribar la guerra i tot, va ser absorbida per una altra cooperativa, van tenir que plegar la cooperativa de consum, es va formar el que era la recreativa per ajudar una miqueta a que no es tingués que tancar, perquè en definitiva quan les coses anaven de baixa doncs es tancaven i ja està, Bé, després vam tenir també problemes, doncs perquè vam anar a una subhasta, vam estar a punt de perdre-la. Vam agafar un grup de gent que, a part de la gent que hi havia abans i gent nova, i vam intentar pujar-la i aixecar-la perquè, bé, jo concretament porto 30 i molts anys i els que realment ens l'estimaven perquè portàvem allà la joventut i tot, doncs la vam voler aixecar i puc dir-te que avui és una entitat molt representativa dintre del barri del Clot Camp de l'Arpa, en el qual està molt viva, molt activa, fent moltes coses i a Déu gràcies tenim molts socis i molta gent que la gaudeix, I esperem que no s'acabi aquí, que ara amb les noves instal·lacions tindrem més terreny i podrem fer més coses. Like Jack Horner in the corner, don't go nowhere.